L'escola. Així és com defineix Margarida Domènech el que es pot trobar a l'exposició que ha organitzat a Vandellòs. Una exposició preparada per la mateixa Margarida Domènech, veïna del poble, a l'entrada de casa seva al carrer de les Flors i inaugurada aquest dissabte. Es tracta d'una exposició plena d'objectes que antigament es feien servir pels nens i nenes quan anaven a l'escola. Per tal de poder comptar amb una exposició ben completa, la Margarida ha fet una exhaustiva tasca de cerca d'objectes com ara brassers, maletes o llibretes. Doncs la gent m'ha deixat alguns llibres, que també són molt antics, i molt gustosa també els he posat, i els que jo tenia. Ja et dic, que molta cosa ho tenia al museu, ho he portat cap aquí. Però normalment quasi tot és de casa, perquè hi ha molta generació aquí. Hi ha el meu cunyat, hi ha el meu marit, hi ha la meva filla, sóc jo. L'exposició es va inaugurar a les 6 de la tarda i va comptar amb molts veïns i veïnes del poble que una vegada més no s'ho van voler perdre. L'exposició es pot visitar totes les tardes, que la Margarida és al poble a partir de les 6 de la tarda. Aquesta és la tercera exposició que fa la Margarida. La primera va ser de vestits en miniatura elaborats per ella mateixa i la segona d'objectes antics.